Bé, bona tarda a tothom. Donem per iniciades la proclamació de l'Hereu i la Pubilla. Com a regidor de Cultura, abans de començar amb la proclamació, donar-vos la benvinguda a tots i totes en aquest acte tan especial. Com a regidor de Cultura i de Patrimoni, unes festes sense Hereu i Pubilla no són unes festes com a tal. La tradició del nostre país ens obliga o ens recomana tenir aquesta figura tan especial per la nostra terra. Així doncs, per nosaltres, com a Ajuntament i com a Consistori, és un goig que l'Arnau i l'Ètnia s'hagin decidit per afrontar aquest repte. Jo he de dir que vaig ser hereu del nostre municipi, en aquest cas fa uns anys, i us he de dir que és una experiència molt bonica, molt especial i que de veritat l'aprofitareu moltíssim. És una responsabilitat, sí, però alhora és una gran satisfacció poder anar per les festes amb la banda, en aquest cas la faixa, i tothom us reconeixerà com l'hereu i la pubilla de les nostres festes. Sou una part fonamental, així que un altre cop donar-vos les gràcies i ara sí, doncs començarem amb la vostra proclamació, que és la part més especial i necessària abans de començar amb el pregó de festes major. Per fer la proclamació necessitaré la gran ajuda del Ricardo Melero i de la Emma Guri, així que si us plau, amb mi. Ells són l'hereuet del 2020 i la pubilleta del 2020, així que si us plau, un fort aplaudiment. Bé, com podeu veure, van ser l'hereuet i la pubilleta de 2020. També tenen la gràcia històrica de que ho van ser el 2019. Van repetir mandat, perquè com les festes de l'any passat van ser excepcionals i ells ho van fer també el 2019, doncs vam decidir donar-los l'oportunitat de tornar a ser hereuet i pubilleta. Així doncs, Ricardo, Emma, un altre cop, gràcies per tot. Vau ser l'hereuet i la pubilleta més guapos del país i gràcies per tot. Així doncs, ara m'ajudareu a donar la benvinguda al nou hereu i la nova pubilla dels Pallassos 2021 amb l'ajuda de la Xus. Doncs bé, la pubilla de les festes majors dels Pallassos de l'any 2021 serà l'Ètnia Mañé Checa. Endavant, sisplau. Molt bé, i ara ens falta l'hereu. L'hereu de les festes majors dels Pallassos 2021 serà l'Arnau Puyol Bartolomé. Un fort aplaudiment. Molt bé, Ricardo, Emma, ara necessito la vostra ajuda. Tu saps perfectament com posar una faixa, que sí? Molt bé, perquè ho vam patir l'any passat. Llavors, tu, Ricardo, m'ajudaràs a posar-se-la a l'Arnau i Emma, tu m'ajudaràs a posar-li la banda amb la Xus a l'Ètnia, vale? Doncs començarem amb l'Ètnia i passarem a l'Arnau. Espera't de detrás. Ètnia, tu delante con ella. Arnau, espera la pega, Molt bé, ara sí, queda proclamada oficialment com a pubilla 2021, Ètnia Mañé Checa. Un fort aplaudiment. Molt bé, com he dit abans, Ètnia, moltíssimes gràcies per la teva intenció. Espero que passis una bona festa major i portis amb orgull aquesta banda que ens representa a tots i totes.
Voltàs dir alguna cosa? Vale, quan proclami l'Arnau, vale? Molt bé. Arnau, endavant. Ricardo, conmigo. Vamos. He de dir que aquest moment és una mica més complicat que posar la banda a la pubilleta i a la pubilla, eh? Molt bé, Arnau, Ènia, poseu-vos davant, sisplau. Molt bé, feta la proclamació de l'hereu la pubilla, l'Arnau Puyol Bartolomé serà l'hereu dels Peresos 2021. Un fort aplaudiment per l'Arnau i per l'Ènia. Agrair aquesta oportunitat, donar les gràcies i que sàpiga que em fa molta il·lusió. I per finalitzar, els donarem els obsequis a l'hereu i la pubilla. Molt bé, doncs, molt bona tarda a tothom. Ara sí, amb la proclamació de la pubilla, donem pas al senyor alcalde Xavier Marcos i a la doctora Lourdes Clotas, que faran el pregó de la Festa Major.